Doncs potser em quedaria aquí per Espanya, potser Menorca o alguna cosa així. Ah, sense límit de pressupost. Ah, doncs llavors, mira, les Maldives, que és molt típic, però... Buah, Puerto Rico. No aniria a un lloc concret, aniria a voltar coses. Sense límit. A Hawaii. A Hawaii. A bussejar i a fer surf, sí, sí. Mira, a mi m'agrada molt la muntanya i jo ara mateix deixo la UB per anar a viatjar per la muntanya i igual reprenc els estudis en un futur. A Tailàndia. Tailàndia. A Corea del Sur, me gusta mucho Asia, Tailàndia, Vietnam, a Canadà, també a Nueva Zelanda, a muchos sitios, la verdad. Cualquier país de África, no sé, Marruecos o Cabo Verde. Segurament a Sud-amèrica. A les illes de Grècia o a Noruega, potser. Austràlia o incluso África. Tanzània, la selva, toda esa zona me gusta bastante. Ui, m'agradaria anar a Bali a veure tortugues. A les Maldives, crec. O a la Índia, una de les dues. I aniria a la platja, aigües cristal·lines, a desconnectar de la societat i de tot, o a la muntanya, a la cima més alta, que no hi hagi ningú. Però en algun lloc lluny i sense gent.